Esquerra Republicana Molins de Rei va esdevenir la tercera força al municipi va esllobregatir en les eleccions municipals, igualant els quatre regidors de Junts per Catalunya, tot i que lluny del set que va aconseguir el Partit Socialista, que es va imposar en els comissis. Els republicans han valorat molt positivament aquests resultats, ja que suposen un regidor i 690 vots més que en les darreres municipals del 2015, esdevenint els millors resultats del partit en eleccions locals. L'Assemblea del Partit a Molins ha decidit per unanimitat i diuen amb absoluta fermesa que la seva clara intenció és formar govern entre les tres forces polítiques independentistes, Esquerra, Junts per Molins i la CUP, ja que consideren que és l'única solució per poder seguir treballant per una Vila justa, sostenible i igualitària, amb l'objectiu de la República Catalana. L'escenari que plantegen és el mateix que hi havia fins ara, amb el tripartit independentista governant després de fer fora el PSC de Xavi Paz. Dies de converses i negociacions que han d'acabar conformant l'equip de govern per la propera legislatura. El PSC va ser la formació més votada a Sant Vicenç dels Horts a les municipals, superant per només 66 vots Esquerra Republicana, el partit guanyador en els dos últims comissis locals de la mà d'Oriol Junqueras. El candidat dels socialistes, Miguel Comino, assegura que la clau d'aquest bon resultat, en el que els socialistes han aconseguit vuit regidors, han estat les ganes de la ciutadania de no fer servir el consistori com a trinxera de l'independentisme. Comino ha afegit que és conscient que l'han votat per fer fora l'independentisme de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts. A més, qualifica el resultat obtingut de molt bo i està convençut que si Oriol Junqueras no estigués a la presó, la victòria hauria estat molt més àmplia. A l'hora de parlar de pactes, Miguel Comino assegura estar obert a qualsevol possibilitat, sempre que els interessos del poble i dels veïns prevalguin per sobre dels del país. En aquest sentit, explica que un cop analitzats en profunditat els resultats, obriran una roda de contactes amb les altres tres formacions que han aconseguit representació al consistori. El candidat socialista veu més factible ser el pròxim alcalde del municipi perquè no creu que l'actual alcaldessa en funcions, la republicana Maite Emèric, rebi el suport dels tres regidors de Ciutadans. De complir-se aquest pronòstic i esdevenir el nou batlle, Comi no assegura que l'objectiu prioritari per als pròxims quatre anys serà aïllar el municipi perquè no es vegi afectat pel que passi a nivell nacional. L'alcaldesa en funcions d'Esplugues i candidata del PCC a les municipals, Pilar Díaz, assegura que la majoria absoluta aconseguida a les eleccions del passat diumenge amb 11 regidors de 21 és un gran resultat que posa en valor la feina feta els últims anys per l'equip municipal. L'alcaldesa però vol deixar clar que comptar amb la majoria absoluta no significarà la fi del diàleg i la recerca de grans pactes de ciutat amb la resta de grups. En aquest sentit ha anunciat la voluntat d'aprovar per tercer mandat consecutiu un pacte per la reactivació econòmica i la creació d'ocupació de qualitat. L'alcaldessa ha volgut deslligar els bons resultats obtinguts de la influència que la bona dinàmica del PSOE a nivell nacional hagi pogut tenir en els electors. Per últim, ha volgut posar en valor que aconseguir una majoria absoluta després de 40 anys de governs municipals socialistes esplugues, 13 sota el seu mandat, té un gran mèrit pel desgast que suposa governar i prendre decisions. Després dels resultats obtinguts en les eleccions municipals d'aquest 26 de maig, les diferents forces polítiques que concorrien als comissis a Olesa de Montserrat han fet balanç dels resultats. El partit guanyador ha estat el bloc Olesà, actualment en el govern, però aquesta vegada ha perdut la majoria, quedant-se amb 8 regidors de 12. Aquest fet sembla no preocupar el seu candidat a l'alcaldia, Miquel Riera, que sembla estar disposat a governar amb l'esquerra. De fet, Riera s'ha mostrat satisfet pel resultat obtingut, tot i que l'objectiu era obtenir fins a 9 escons, ja que tenien clar, ha admès, que els 12 aconseguits fa 4 anys eren difícils de repetir. Quan a possibles pactes, Riera ha afegit que es mostra obert, ja que les forces de progrés tenen molts objectius comuns. Aquestes declaracions del futurible alcalde Miquel Riera fa pensar que buscarà un pacte amb les forces de l'esquerra i només un pacte amb dos els permetria sumar, BCC o Esquerra, que han obtingut 4 i 3 regidors respectivament. Avui es celebra el ple municipal del mes de maig a Sant Just d'Esvern. En l'apartat de planificació territorial, habitatge i medi ambient, el ple votarà l'aprovació de la delimitació de les franges exteriors de protecció contra incendis forestals i document d'acompanyament. Es tracta d'una mesura de planificació per garantir la prevenció dels incendis forestals que es puguin declarar al Parc Natural de la Serra de Collserola. A més, es revisarà del cànon en metàl·lic per la concessió de l'ús i aprofitament de la parcel·la que ocupa la residència a Vitàlia. També se sotmetrà a votació la modificació del contracte de servei de l'Abrat, jardineria, zones verdes, sauló, neteja i rec... Així com el subministrament de plantes, arbres i material relacionat amb les tasques de manteniment. Després que el passat mes de març la MB netegés les platges metropolitanes i a l'abril les guinguetes comencessin a donar servei, aquest dissabte oficialment i gairebé amb l'arribada de l'estiu, la platja de Castelldefels estrenarà la temporada alta de bany. El servei de socorrisme i vigilància adjudicats a l'empresa Proactiva Serveis Aquàtics, que fins ara només funcionava els caps de setmana i festius de 12 a 6 de la tarda, ara passarà a ser a diària a partir de les 10 del matí fins a les 7 de la tarda. Durant els caps de setmana i dies festius dels mesos de juliol i agost, s'ampliarà l'horari fins les 8. També el dissabte s'activarà el servei de bany adaptat, que estarà disponible de dilluns a diumenge fins al 17 de setembre. Tres torres de vigilància avançada, set cadires de vigilància, cinc llocs de socors, una moto d'aigua i un vehicle a tot terreny és el material que tindrà a disposició la vintena de socorristes que prestaran aquest servei amb l'objectiu que els vejobregatins i vejobregatines puguin gaudir sense preocupacions d'unes bones vacances a la platja. Sensibilitzar els alumnes sobre la importància de recollir i separar correctament els residus és l'objectiu principal d'una campanya que està realitzant el Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament de Pallejà i que consisteix a repartir cubells de reciclatge de paper i cartró a cada una de les aules que hi ha a les escoles públiques del municipi. La iniciativa va néixer gràcies a un treball que van realitzar els alumnes de l'escola Jacint Verdaguer. Aquest parlava de la contaminació al mar a causa de l'abocament de residus plàstics, una situació que va posar en evidència la necessitat de recollir de forma selectiva els envasos i sobretot els que es generen a l'escola, com tetrabrics, envasos de begudes, llaunes o paper d'alumini. Així el consistori del Baix Llobregat, que va valorar molt positivament la proposta, va decidir estendre a les altres dues escoles públiques de Pallejà i també a l’institut que va demanar que se l'inclogués en el projecte. Una mesura que servirà perquè els més petits aprenguin a reciclar, però sobretot a ser conscients de l’impacte que tenen els nostres actes en el medi ambient.. L'Hospital de Viladecans adreçarà activitats específiques a la ciutadania amb motiu del Dia Mundial Sense Tabac demà 31 de maig. Activitats dirigides a pacients i professionals per a conscienciar-los dels perills del tabaquisme i informar-los sobre les atencions que realitza l'hospital per ajudar a deixar de fumar. Així, l'hospital instal·larà un punt d'informació al recinte exterior de l'hospital on, a més, es realitzaran proves als usuaris per calcular la quantitat de monòxid de carboni als pulmons, una xifra que creix en relació al consum de tabac. A més, es repartiran tríptics amb informació per ajudar a deixar de fumar. Els Mossos d'Esquadra acudiran a l'hospital per explicar la llei antitabac i la prohibició de fumar en determinats espais públics. I és que el Centre Mèdic de Viladecans forma part de la xarxa d'Hospital Sense Fum, amb el nivell bronze, un reconeixement a l'activitat que realitza per erradicar el tabaquisme entre els seus pacients i professionals. L'hospital ofereix tractament substitutiu amb pagats, comprimits o xiclets de nicotina als pacients que porten més de 3 dies ingressats o a qui vulgui deixar de fumar. Un cop donada l'alta, l'equip d'atenció primària de cada barri realitza el seguiment. Una ajuda que també s'ofereix als treballadors de l'hospital. El Dia Mundial Sense Tabac és una iniciativa impulsada per l'OMS per conscienciar sobre els efectes nocius i mortals del consum de tabac i l'exposició al fum dels fumadors passius. A Catalunya els actes estan impulsats per la Societat Catalana de Medicina Familiar i Comunitària i l'impuls del Programa d'Atenció Primària Sense Fum i de la xarxa d'Hospital Sense Fum amb la col·laboració d'universitats, ajuntaments i societats científiques. Com cada any, la gent gran del casal Maria Aurelia Campmany prepara el seu festival de fi de curs. Bueno, pues presentaré el festival de la gent gran com una festa molt maca, una festa de final de curs com la canalla, que els iaios en el casa fan les seves activitats i bueno, quan arriba a final de curs pues, fan tota la seva festa i, una gran festa que fan a final de curs que lo fan al Teatre Núria Esper. Diversitat d'actuacions al Teatre Núria Esper. En aquest festival podem trobar pues, com, com una obra de teatre que, que fan un grup, tindrem també el grup de sevillanes, tindrem també el, el, el ball de saló de, de línia i, com no, doncs la, la coral, la gran coral que tenim amb el centre a la Gidra. Preparant-ho amb molta cura. bueno, doncs aquest festival es prepara que ells durant tot l'any van fent ensajo, no? Es canten, bailen, ho van fer tot i quan arriba aquests dies últim, doncs clar, doncs fan més, no? Fan més proves, estan ensajant, estan cada dia amb una il·lusió, com si fossin canalla, vam, com, la, com la canalla a, fin de curs, doncs iguals ells, amb molta pues ja, il·lusió. Amb una entrada solidària. Bé, bueno, doncs la data és el dia 7, a les 6 de la tarda, al Teatre Núria Espert, i el preu no, és, no, hi ha cap preu, perquè a sobre és que fem una obra, una gran obra, el que fan també, molt atruïta, perquè és l'entrada a canvi d'un aliment, perquè a més a més col·laboren amb aquest um, treball que fan en la seva il·lusió és aportat un, un producte d'aliment pel banc d'aliment del nostre poble. O sigui que la, és una gran labor la que fan a sobre. A partir de dimecres i fins al dia de la representació, si no s'esgoten abans, ja es poden aconseguir les entrades al mateix casal, Mario Olèlia Campmany.. <fixen> Els nens i nenes de P1 i P2 de la llar d'infants al Cavallet han gaudit d'un matí ple de sorpreses. A mig matí va arribar la unitat canina de la policia local de Sant Andreu de la Barca amb una invitada molt estimada per tothom, la gent canina Kenya. Els dos agents locals no van poder evitar el guirigal que es va formar quan els petits van veure baixar la gossa del vehicle. Els nens i nenes van gaudir de la Quènia amb fortes abraçades, alguns més tímids, però la gent canina va tenir la paciència necessària per als seus llocs. També van aprendre sobre els artefactes que els seus cuidadors utilitzen i van pujar al vehicle especial que té la policia local de la ciutat. Javier Gómez, agent de l'unitat canina, ha explicat la raó de la visita. Doncs aproximar una mica el treball de la policia als més petits perquè es vegin com a policia, com més propera a ells i puguem veure a Quènia, i treballar una mica la proximitat a, del policia amb els més petits. Pel Javier, l'experiència és molt positiva. Molt divertida i, i la veritat que ens agrada molt venir i estar amb ells perquè bueno, són molt, som molt simpàtics i li agrada molt la policia, llavors ens agrada moltíssim però no ha estat una visita exclusiva. Normalment fem les exhibicions als col·legis, eh, als CIES, als instituts fem les xerrades i a, doncs a les guarderies eh, venim a estar una mica amb ells, amb, la, amb els gossos i que vegin una mica el treball que fem. Sonia Lorente, directora del centre, s'ha mostrat molt positiva amb aquesta activitat anual. Sí, sí, els ha agradat moltíssim i la Kenya s'ha portat superbé, pobreta, perquè tot, tothom la volia acaronar i donar petons. I amb l'actitud dels alumnes. I, i esperant a que vingui el moment i després l'hora la, la de la trobada és, és fantàstica. En aquests moments, la unitat compta amb quatre gossos que van des dels vuit mesos fins als nou anys. Dos en actiu, un en formació i la premiada Kenya, la més veterana. Castellví de Rosanes ja fa el compte enrere per començar. Aquest divendres al vespre, a la Festa Major 2019, que finalitzarà diumenge cap al migdia. En el programa de celebracions hi ha ja previstes activitats per tots els públics i edats, des de propostes familiars a una nit jove, passant per tardes dedicades als infants. Una de les activitats més destacades serà la Fira de l'Agricultura, del Comerç i les entitats de diumenge al matí i també es podrà caudir divendres del multitudinari sopar de Germanó a l'entorn de la pasta del poble. El tret de sortir de les festes, com en la tradició, es farà amb el pregó, serà les 21 hores de divendres i enguany. Tot seguit començarà el sopar de Germanó i el ball. L'endemà dissabte l'activitat començarà al migdia amb una rua de persecució la festa Holi Escuma i el concurs de paelles i fideuàs. A la tarda, els més petits podran gaudir de la trampolinada, una activitat pensada exclusivament per als nens i nenes. A l'arribar a la nit serà el torn de la nit jove amb la barraca. Diumenge, la gran protagonista serà la Fira de l'Agricultura i Comerç, com deien també les entitats. Tindrà lloc de 10 a 14 hores a la plaça del poble, en guany. A més, la Fira d'Entitats integra el Dia de l'Associacionisme Cultural 2019 en paral·lel a la fira, es podrà gaudir de la mostra de cultura popular amb els gegants. A la tarda, l'activitat es reprendrà a les 18 hores i no pararà fins gairebé la mitjanit. Per començar, un espectacle de circ professional amb malabarismes, equilibristes i molt d'humor per tota la família. De Flamingos, de la mà de la companyia, Los Herrerita. Tot seguit, la plaça s'omplirà de racons, de jocs per als nens i nenes, en paral·lel al veranà sopar de festa major. La cluenda de les celebracions vindrà de la mà dels diables de Sant Andreu de la Barca i el seu correfoc. Dos dies després de les eleccions municipals es va celebrar un últim ple de mandat de tràmit. Ha servit perquè els deu regidors que no continuaran al proper consistori s'acomiadessin. Del PSC deixen de ser regidors Manuel Brinkis i José María García Montpell. Gràcies, Núria, eh, per haver confiat en mi i haver pogut viure aquesta experiència. Un honor ser regidor de la meva ciutat. Gràcies a la resta de l'equip de govern per al vostre recolzament i gràcies a la resta de regidors i regidores per haver-me suportat. M'emporto grans amics. Continuant aquesta tasca, sota un lideratge homogènic com és el de la Núria Marín, sens dubte, una de les persones que han marcat la història d'aquesta ciutat en els últims anys. Anin companys i bona feina del futur. També de l'actual equip de govern en funcions deixen els càrrecs Rafa Jiménez i Cristina Santón, excedils de Guanyem. Agradecida Por la oportunidad de haber podido formar parte de la historia de mi ciudad, colaborando en su avance y mejora, y trabajando para alcanzar los retos y compromisos progresistas y de izquierdas que asumí en 2015. Y a cada uno de mis compañeros de Gobierno, nos acogisteis como uno más y ha sido un gustazo trabajar a vuestro lado. A los compañeros, a los restos de compañeros del Pleno, poco, poco que decirles. Yo siempre les he tratado con mucho más respeto del que ellos han tenido hacia mí. També acaben a tap el consistori els regidors no adscrits... ...provinents del Partit Popular, Francisco Javier Hermosín... ...i Pedro Alonso, en aquest cas, després de 28 anys al ple municipal. Va començar l'època de l'alcalde Pujana. Entré en l'any 91 en puertas d'un hecho histórico, ...les Olimpiades, siéndose de Olímpica del béisbol. Son muy bons momentos los que me quedan la memoria. Esta ciudad que yo entré no, tenía, no tiene nada que ver con la de hoy, ...ha sufrido una transformación muy importante para él también va mi reconocimiento por el esfuerzo y el trabajo realizado durante estos años. Seguramente, si llega a ser de izquierda, tendría hoy una placa, pero eres de, eres de derecha y, y no la tienes. Dia d'agraïments a familiars, companys de partit i dia per recordar la feina feta al mandat, però també com Ivan Nieto de Canviem l'Hospitalet per destacar el que queda pendent. Què temes tenim pendents? Quina espinita ens duem alguns? Encara i en aquesta campanya ho hem pogut palpar de molt a prop, continuen els desaucis de veïns i veïnes, no són titulars, és una realitat. Milers de nens i nenes necessiten encara ajuda alimentària. Ja tenen deures pel proper consistori. <fixi> L'Hospital de Beivitxe ha incorporat un segon robot da Vinci que s'utilitzarà per les especialitats d'urologia, ginecologia i cirurgia digestiva, entre d'altres. Amb l'entrada d'aquest segon robot, el centre preveu duplicar el nombre d'intervencions en dos anys. Fa un parell de mesos que tenim un segon model d'última generació que s'afegeix en aquest àter que ja està funcionant des del 2014. Això ens permetrà duplicar el nombre de cirurgies robòtiques que podrem fer anualment. Eh, això té avantatges, sobretot en, en què podem eh, eh, augmentar la, la, les indicacions de cirurgia robòtica amb una sèrie d'indicacions de diverses especialitats que ja veiem que, que aporta un benefici evident. Aquest robot quirúrgic té un sistema amb braços articulats pel cirurgià des d'una consola amb visió tridimensional, amb el qual es pot practicar una cirurgia mínimament invasiva. El sistema permet una precisió mil·limètrica el benefici de fer la cirurgia amb el robot comparat amb la cirurgia laparoscòpica, les dues són cirurgies mínimament invasives, però la, el benefici del robot és que permet una capacitat de moviment que és molt difícil aconseguir-la amb la cirurgia laparoscòpica i a més a més ens dona una visió tridimensional i augmentada 10 vegades comparada amb la, la laparoscòpia, que l'augment és menor i no dona tanta qualitat d'imatge. Està previst que aquest estiu s'inaugurin els quiròfans del bloc nou de l'hospital on es traslladaran aquests dos robots da Vinci. Aquest augment d'espais on podeu operar permetrà un increment de l'activitat quirúrgica del centre que repercutirà en les llistes d'espera. La cirurgia robòtica tindrà cada un dels robots uns quiròfans on només es farà cirurgia robòtica en aquests dos, però tindrem altres quiròfans on podrem donar sortida a la resta de la patologia i en general podrem augmentar l'activitat quirúrgica i fer una reducció de la, de la llista d'espera. La cirurgia robòtica permet nombrosos beneficis per als pacients, com una estada hospitalària més curta, menys molèsties i una recuperació més ràpida. Aquest dimecres s'ha oficialitzat la continuïtat de José Manuel Serrano com a entrenador del club de futbol Gavà. Una continuïtat que ja s'intuïa dilluns, quan el tècnic i el director general del club, Marcos López, van avançar al marcador que la voluntat de les dues parts era arribar a un acord. I és que la feina de Serra no ha estat complicada, però ha complert, i després d'una primera volta en la que s'havia d'acabar de conjuntar l'equip, a la segona ha aconseguit la salvació, i si només comptem l'any 2019, amb números de lluita pel play-off. Eh, apostar, eh, apostamos eh, por el míster durante, durante el mismo año, que hubo momentos muy duros, y yo creo que... Que era lo, lo más sensato el, el seguir apostando por él. Si lo hicimos durante un año que fue crítico, en, en fases que fueron críticas y al final se ha logrado el objetivo que era permanecer. Ha sido muy fácil, simplemente era sentarse, volver a ver eh, como el inicio, pero ha sido súper fácil. En un momento estábamos de acuerdo en, en todo. Amb José Manuel Serrano també renova part del cos tècnic de l'equip, Juan Antonio Limones i Manuel Cobos. Qui no continua per motius personals és el preparador físic Emil Romero, qui va anunciar ahir per les xarxes socials que deixa el món del futbol. La renovació del cos tècnic ofereix a l'equip l'estabilitat que li faltava, i és que en les darreres temporades, abans de l'arribada de Serrano, com a mínim cada curs hi havia un canvi d'entrenador. ...dar la continuïtat a... a un modelo de juego que creo que lo tiene muy trabajado el entrenador y sobre todo creo que hay un margen de mejora para, para poder ir evolucionando. Amb la banqueta renovada durant aquests dies començarà la renovació de molts dels jugadors que han vestit de blaurana aquesta temporada. Ja, pràcticament ja estem parlant d'aquest tema, intentar renovar el màxim de jugadors que volem que se queden i bueno, intentar reforçar les posicions que creiem que, que són necessàries per a la temporada que viene De fet, unes hores després de renovar el cos tècnic ho feia el primer jugador i és que aquest dijous al matí el club ha anunciat a Twitter la continuïtat d'un dels golejadors de l'equip, l'extrem Adri Ruiz.